Un informe de l'advocacia de l'Estat recull que es pot recepcionar l'edifici de vehicles de lloguer de Formentera. Ho ha assegurat la concessionari de l'obra, autoritat portuària que ha de donar el vistiplau final, estudia ara aquest informe. A l'espera que es resolgui, es compleix, roman tancat i 7 empreses han de fer feina dins mòduls prefabricats. La modificació en l'altura de l'edifici d'aparcaments de la Sabina, segons sembla ser 12 centímetres, no seria motiu perquè autoritat portuària no recepcionés l'obra. Això és el que recull, segons l'empresa concessionària, l'informe jurídic que l'advocacia de l'Estat ha emès. Se va remetre tot això en els servicis centrals de l'advocacia de l'Estat. Mos consta que s'han emès uns informes que no impedeixen que se pugui recepcionar quan tantes. I en aquest moment aquest tràmit està en mans de l'autoritat portuària. Nosaltres, com a concessionari, és que ja no podem fer res més, absolutament res més. Ara els serveis jurídics d'autoritat portuària estudien si aquest canvi tècnic podria alterar les condicions del concurs d'obra. Des del gremi de llogaters de vehicles són més aviat escèptics. Nosaltres, sincerament, no tenim cap fe que això s'arregli enguany. Inclús tenim els nostres dubtes que més endavant estigui més arreglat. No sé, és que ja ho dic, un silenci total, no sabem res, ni ningú ens ha dit res fa molts mesos. I mentre no es recepcioni l'obra, 7 empreses estan un any més en mòduls prefabricats. Diuen que treballar així és sinònim de pèrdues econòmiques. Sí, moltes pèrdues, clar que sí. Està molt malament i els clients van d'una banda a l'altra i no estan bé, no és confortable això. Fa molta calor i no es poden atendre més clients perquè no poden seure. Es decir, no se puede atender así como es debut. Si el edificio estuviese terminado, tendría más sitio, habría más sitio para el parking y tampoco vamos a estar una temporada más aquí dando un aspecto lamentable. L'obra, que hauria de donar solució a la problemàtica de l'aparcament a la Sabina, ja està enllestida des del mes de gener d'enguany.